sisplau, acabeu d'entrar. Anem a començar la segona part de la... Anem a començar la segona part de la jornada. Ara presentarem, havíem demanat als departaments de Cultura i de Benestar que ens expliquessin la seva experiència interna, perquè els dos tenen un model organitzatiu i d'haver enfrontat, diguem-ne, el que és la gestió de les subvencions peculiar del seu departament, i els hem demanat als dos que ens expliquin, facin 5 cèntims de com han abordat aquest canvi intern, aquest model organitzatiu que tenen propi. Començarem per el Departament de Cultura, en aquest cas tenim en Xavier Bach i la Maica Ferrer, que són de l'OSIC, i després passarem la paraula a Xavier Baget, el director de serveis del Departament de Benestar, i a Jordi Domínguez, el cap de l'àrea d'organització. Comencem? Comencem, Marta? Bé. Sí, hola, bon dia. Hola, bon dia. No sé si se sent bé, malament. Bé, vale. Bé, estem aquí per explicar-vos una mica el procés i el canvi que hi ha hagut al Departament de Cultura amb el tema de la gestió de les subvencions. Us hem fet una... Us explico una mica com hem estructurat aquesta sessió. Us explicarem una mica els antecedents que van portar a la creació de l'OSIC. OSIC vol dir Oficina de Suport a la Iniciativa Cultural, és l'entitat que bàsicament gestiona i tramita les subvencions del Departament de Cultura. Us explicarem quina forma jurídica té, com s'ha estructurat, com funciona i quines millores s'han dut a terme per la gestió. Us parlaré una mica de la gestió telemàtica, que és una mica la pedra angular i el canvi de paradigma que s'ha produït. Recordem que la tramitació telemàtica està dins del marc de la FUS, que és la finestreta única. I després us ensenyarem una mica una enquesta de satisfacció que es va fer als usuaris i usuàries. Quan parlo d'usuaris i usuàries parlo de sol·licitants i beneficiaris de subvenció, com han encaixat aquest canvi, perquè realment és un canvi molt important, de passar de la tramitació en paper a la tramitació telemàtica. Ha produït un canvi i ha produït algunes... Bueno, després explicarem concretament com ho hem dut a terme. Parlem una mica dels antecedents. El Departament de Cultura fins l'any 2011, bueno, fins al 2012 tenia una, podríem dir, una gestió descentralitzada de les subvencions, en el sentit que cada direcció general feia el tràmit de la subvenció. Us he posat una mica... Aquí he posat atomització dels ajuts, que sembla que parlem d'una bomba atòmica. Estaríem parlant d'una mica els àmbits culturals, de política lingüística, promoció i cooperació cultural, patrimoni cultural, cultura popular, el CONCA, que seria el Consell Nacional de les Arts, la ILC, que és la Institució de les Lletres Catalanes, i l'Institut Català de les Indústries Culturals, que ara es diu Institut Català de les Empreses Culturals. Aquests són una mica les unitats, bàsicament, del departament. Hi ha una cosa que s'ha de tenir en compte, que és que després veurem quines implicacions té, que la cultura està estructurada en àmbits, i a vegades les fronteres entre aquests àmbits culturals no són molt nítides. Pot ser que un àmbit s'encavalgui dins d'un altre, i veurem per què és important tenir una visió perifèrica de tots els ajuts que es donen a la cultura. Després hi entrarem una mica en qüestió. Aquests, bé, us hem posat una mica una diapositiva on una mica amb els objectius i les conclusions que es va arribar arrel de fins al 2011 perquè es va crear l'Oficina de Suport a la Iniciativa Cultural. Com dèiem, això està emmarcat dins la finestreta única del departament, perdó, la finestreta única de subvencions, facilitar la informació i comunicació al sol·licitant. Sobretot oferir un espai únic de cara al sol·licitant. És important que el sol·licitant, en la mesura del possible, tingui un únic interlocutor en matèria de subvencions. Quan parlo d'un únic interlocutor no parlo d'una persona, parlo d'un ens. Tornem a dir-ho de visió global dels ajuts a la cultura, simplificació de les convocatòries d'ajuts i subvencions, intentar reduir el temps de tramitació, concessió i sobretot el que és el pagament de les subvencions, aportar una major claretat i transparència en tota la tramitació, intentar simplificar tant per l'usuari com pels propis treballadors del departament amb totes les tasques administratives i documentals,
i ens hem posat en majúscula l'impuls de la tramitació telemàtica com a màxima prioritat, que és una mica, repetim, la pedra angular d'aquest projecte. Ara la Maica us parlarà una mica de quin és el marc normatiu. Sí, aquest conjunt d'iniciatives que us explicava el Xavi va desembocar en la creació de l'OSIC, així a títol molt resumit expliquem el marc normatiu. A mi em toca la part més densa, no us vull avorrir gaire, així que anirem ben ràpid, que l'article 127.1 i el 150 donen competència exclusiva a la Generalitat de Catalunya en matèria de cultura i per organitzar les seves administracions. Llavors, en base a aquestes competències, vam crear l'Oficina de Suport a la Iniciativa Cultural, la crea la llei 7/2011, que el que diu és que l'OSIC té com a objecte concentrar totes aquelles iniciatives de suport i foment del Departament de Cultura, excepte en aquest cas les de l'ISEC, que transitoriament es mantenen durant un període de 4 anys, que gestionaran ells les seves bases i les seves convocatòries. Aquesta transitorietat de 4 anys li dona la modificació que va fer la llei 2/2014, que va ampliar el termini inicialment que hi havia de pròrroga de 2 anys a 4 anys. I per últim, només parlar-los del decret 7/2012, que és el dels estatuts de l'Oficina de Suport a Iniciativa Cultural, que ens configura l'oficina com una entitat de dret públic amb personalitat jurídica pròpia, que ha d'ajustar la seva normativa a l'ordenament jurídic privat i que està escrita al Departament de Cultura. Llavors, a títol així molt resumit, dir-vos les funcions que tenim, que són aprovar les bases reguladores i les convocatòries d'ajuts en matèria cultural, però sempre a proposta, que això és important, de les direccions generals en què s'estructura el Departament de Cultura, o bé de totes les entitats competents en matèria. I després, l'altra funció és tramitar i resoldre els procediments de concessió dels ajuts, que sí que és important que quedi clar que l'OSIC gestiona aquestes subvencions, però sempre delegant les directrius, tant polítiques com tècniques, en les diferents direccions generals. A títol més així important que us hem volgut posar, que són els òrgans de govern, perquè és una diferència estructural important vers el departament, ja que nosaltres el que tenim és un administrador o administradora i un consell d'administració. L'administradora és l'òrgan de direcció de l'administració de l'oficina i el consell d'administració és l'òrgan superior col·legiat de govern, direcció i control de l'oficina. La seva composició és una presidència, unes vocalies molt variades on podem trobar representants de totes les entitats que us deia el Xavi abans i després una secretaria. Estan designades pel conseller i dir-vos que el Consell d'Administració es reuneix com a mínim unes 6 vegades l'any i si ho necessita de manera extraordinària tantes vegades com faci falta. En tot allò que no es preveuen en els estatuts s'aplica la normativa de funcionament dels òrgans col·legiats. Com a control financer, només dir-vos que nosaltres no tenim intervenció prèvia, sinó que el nostre control financer es fa mitjançant un procediment d'auditoria, que clar, i per tant, és a posteriori. Això ens ha agilitat, no?, bastant la tramitació. Agilitat. Ah, oh, perdó. En aquest cas sí, eh? En aquest cas sí. Dono fe, eh? No? Val. Del tema de tresoreria, i parlem una mica de tresoreria i també mesures de liquiditat, perquè l'OSIC, al ser una entitat, al tenir entitat jurídica pròpia, té una certa autonomia, no diríem els pagaments, sinó amb la programació dels pagaments, amb el sistema de cash pooling, i a més s'han establert mesures de liquiditat amb convenis amb alguna entitat financera, de forma que alguns dels beneficiaris que es poden acollir a un crèdit. Val? No, ara no sé quin interès tenen, suposo que són preus de mercat, que passa que la veritat és que bastant s'hi han acollit, sobretot entitats que tenien una subvenció bastant alta, que necessiten líquid pel seu dia a dia,
doncs s'han acollit a aquests crèdits, eh? També és veritat que l'OCIC es va crear a finals del, bueno, es va crear el 2012. Clar, era una època de tensions pressupostàries, no? Bueno, de crisi, parlant malament. I clar, en uns primers moments hi havia un cert retard en els pagaments, però a hores d'ara, si no recordo malament, aproximadament ja s'estan pràcticament pagades les bestretes del 2014. Estaríem parlant de la majoria dels casos del 80%. Per tant, en certa forma ens hem posat bastant al dia. Aquí us expliquem una mica, ja entrem una mica a coses més concretes de funcionament i millores en la gestió. Clar, per nosaltres el que us deia abans el Xavi, de que tenim una visió integrada i global de les subvencions, perquè s'engloben totes en l'OCIC, el que en sí que ens ha permès és crear unes bases generals úniques que el que fa és posar de manifest tots aquells punts en comú que hi havia entre elles i també, clar, neixen amb vocació de permanència. Ara les hem hagut de modificar arrel de l'acord de govern que us comentaven abans, però això ens ha agilitat bastant també a banda del que hem dit abans. I després també ens ha permès la reducció de l'extensió de les bases específiques, ja que en les bases específiques ara únicament intentem posar tota aquella informació que sigui estrictament necessària i deixar la resta per les bases generals úniques. I, clar, de cara al sol·licitant, el que sí que ens ha transmès és que una mateixa estructura, tant en bases generals com en específiques, com en les convocatòries, amb ells els facilita molt la recerca a l'hora de buscar tota la informació, perquè s'acaben acostumant a com estan estructurades unes bases, totes per igual. Després, el procés de simplificació que hem dut a terme de totes les línies, el que ens ha comportat és una reducció de la complexitat del procés, que això realment, si us en recordeu, el procés de subvencions moltes vegades, com trobar-ho, on anar, que, doncs per ells també se'ls ha reduït molt, i ens ha permès reduir molt el número de línies. Actualment, nosaltres, a títol d'exemple, anem per àmbits, l'àmbit de les lletres tenim quatre línies, després en l'àmbit de la llengua tenim tres, en patrimoni 7, hem englobat totes les beques per fer pràctiques i són 6 línies. Per tant, estem parlant d'un número molt reduït comparat amb abans que cada departament portava les seves. Una altra millora és la reducció de la documentació a presentar i l'ús de les declaracions responsables. Van relacionades una amb l'altra també, perquè en el formulari de sol·licitud que us explicarà després el Xavi una mica més detalladament, allà mateix tenim les declaracions responsables on el sol·licitant únicament ha d'indicar amb un xec quines són amb les que ell es compromet, i després aquesta reducció de documentació, un altre factor que ens ho possibilita és la interoperabilitat entre les administracions públiques. El fet de que una administració ja tingui un document i no li hagis de portar el sol·licitant perquè ens podem parlar entre nosaltres fa que no haguem de demanar tanta documentació. El fet de gestionar totes les subvencions en un únic ens, clar, fa que si tenim un sol·licitant que ha demanat diverses subvencions per diferents projectes, tota la tasca administrativa de demanar documentació doncs no es multiplica per tants expedients tinguem d'aquella sol·licitat. Per tant, el fet de treballar tots junts, inclús en un únic espai, sembla una obvietat, però genera moltes economies d'escala, no? Experts? Sí, anomenament d'experts externs al sector públic, a les comissions de valoració. Sí, exactament. Aquí hi ha un tema de... una petita... faig esmena que, clar, amb la cultura, els criteris de valoració d'una subvenció sovint són poc objectivables, per dir-ho d'alguna manera. Perquè si un criteri, per exemple, d'una obra de teatre és l'interès cultural... aquí tinc companys d'agricultura, no? Un vedell és un vedell, oi? I no té més, pesarà més o menys, o una hectàrea de blat és una hectàrea de blat, però una obra de teatre, clar, l'interès cultural és poc objectivable. Aleshores els criteris de valoració estan molt ben definits a les bases,
I això, llavors es nomenen uns experts externs de l'administració que estan a totes les comissions de valoració perquè valorin aquests expedients. L'avaluació d'aquests expedients també s'ha... Que en els experts que també que es publica el nomenament al DOC, llavors també donem una transparència, que això exactament. També estan contents, no? Sí. Els beneficiaris, sí. Després, del tema, seguint amb el tema de l'avaluació dels expedients, s'ha fet un... s'ha establert un sistema informàtic. Bé, un sistema informàtic vol dir un Excel. No, però... no, no, però un Excel... Un Excel molt complicat, eh? Un Excel... molt ben treballat. Deixeu-me matitzar. Vale. S'ha establert un... realment és un sistema informàtic, eh? És un Excel on hi ha tots els criteris, on hi ha tota una sèrie de fórmules que permet que no... on es posen totes les notes, on surt un import automàtic amb totes les limitacions que té les bases, eh? Que no puguis donar, per exemple, més del 50% de l'import del projecte, etc. A més, com estem parlant d'un entorn telemàtic, tota la informació que els sol·licitants entren per OBT, després us explicaré una mica com funciona, però ara és important fer 5 cèntims, entren en un gestor documental, que funciona com una intranet. De forma que els experts, dies abans de la valoració dels expedients, tenen tota la informació en un gestor documental. És a dir, que poden accedir al projecte, poden accedir al pressupost, de forma que ja, en teoria, ja venen a la comissió amb la feina mig feta. Això és important. Val? Clar, una altra millora és la proposta provisional de concessió, que és un altre canvi rellevant en la tramitació, ja que abans el que teníem era només l'atorgament definitiu. Ara aquest sistema de proposta provisional de concessió el que ens permet és l'acceptació, la reformulació o la renúncia a la subvenció, fent més eficient el procés en demanar la informació addicional només als beneficiaris que se'ls ha atorgat aquesta subvenció en la proposta provisional. Per tant, el que trobem és que també simplifica la documentació que s'ha de portar en el procés inicial, ja que nosaltres el que tenim és un formulari de sol·licitud, el pressupost i el projecte inicialment, i després la proposta provisional i ens aporten tota la resta de documentació, però ja ho repeteixo, només els que se'ls ha atorgat la subvenció. La proposta provisional dona 10 dies hàbils per presentar aquesta documentació restant i també permet, sobretot com us he dit abans, la reformulació del projecte, que això vol dir que les entitats poden dimensionar el projecte, el cost del projecte, a la quantitat de l'ajut atorgat, sempre i quan respectin la finalitat de l'ajut i no impliqui una modificació substancial del projecte. Que això ja no ho respecten, eh? Sí, bastant. I o bé poden decidir també renunciar a la subvenció per falta de pressupost total. Clar, això a nosaltres que ens ha implicat una reducció molt important de les revocacions parcials. Hem tingut un número molt inferior. I això va relacionat, ja veuré, totes les millores que us estem explicant va relacionades entre si, eh? La disminució del termini per resoldre, clar, una major eficiència en el procés, el que ens ha permès a l'OSIC és reduir el termini per resoldre de 6 mesos a 4 mesos, des de l'endemà de data de publicació de la convocatòria. Això també fa que el sol·licitant estigui, el beneficiari estigui més content, perquè després podem tramitar més ràpid la bestreta, el 80%, i quan tinguem liquiditat a tresoreria, pagar-ho. Estem parlant que algunes línies s'han resolt des que entra la sol·licitud fins que es fa la proposta provisional, que dèiem que hi ha proposta provisional i després hi ha proposta definitiva, estaríem parlant potser en moltes línies d'un mes o un mes i mig resolta la proposta provisional, després hi ha els 10 dies que es deixen perquè el sol·licitant accepti la subvenció. Em sembla que vam estar fent uns càlculs i per les línies de concurrència pública estaríem parlant d'una mitjana de... em sembla que eren 75 dies, eh? Des de que entra la sol·licitud fins que surt publicada, eh? Després, bueno, això ja n'hem parlat una mica, que és aquesta visió global dels ajuts de cultura permet al departament doncs poder modular una mica millor
que s'està donant al sector cultural i percebre necessitats diferents d'un any a l'altre. I també ho dèiem abans, conseqüència d'això, una reducció progressiva de les subvencions d'escoles de concurrència pública. També parla de l'espai centralitzat, de que estem tots els treballadors de la SIC en un únic espai. La visió del sol·licitant, després veurem a l'enquesta, és que una persona truqui sempre a un mateix lloc li agrada, perquè hi ha un únic interlocutor. També estem estructurats d'una manera que si una persona que porta una línia de subvenció i no hi és perquè està de vacances o perquè està de baixa, en qualsevol moment se li pot informar de l'estat del seu expedient. El fet de treballar tots junts, doncs, homogeneïtza una mica tot. I ara us passem una mica a explicar la tramitació telemàtica, la Maica us farà una mica de marc normatiu. Sí, la normativa aplicable a la tramitació telemàtica per nosaltres és un bon exemple de l'adaptació de la legislació a les necessitats socials actuals. Com a marc normatiu, explicar-vos així a grans trets que tenim la llei estatal 11/2007 d'accés electrònic dels ciutadans als serveis públics i la llei 26/2010 de règim jurídic i procediment de les administracions públiques de Catalunya. Els seus articles 27.6 i 43.2 el que preveuen és que les administracions públiques puguin establir per reglament l'obligatorietat de comunicar-s'hi utilitzant només mitjans electrònics. Clar, això ho desenvolupa el decret 56/2009 per a l'impuls i el desenvolupament dels mitjans electrònics a l'administració de la Generalitat, que estableix que es pot imposar, mitjançant ordre del conseller, l'obligació d'utilitzar només mitjans electrònics per a la comunicació amb l'administració. Clar, finalment, per part del Departament de Cultura, el que es va fer és dictar l'ordre CLT4/2013 de 2 de gener, per la qual s'aprova la tramitació telemàtica obligatòria, ja en aquest cas, dels procediments de concessió, justificació, modificació i revocació d'ajuts de concurrència pública. Per no avorrir-vos molt, només dir-vos que en el seu primer article trobareu a qui va adreçada aquesta obligatorietat, que en el cas del Departament de Cultura la veritat és que engloba a la majoria dels sol·licitants i que aquesta ordre va ser modificada per una altra, per l'ordre CLT47/2014, la qual va ampliar una mica aquest àmbit a qui anava adreçada l'ordre inicial i va aclarir que un dels portals que tenim, EACAT, que és per les administracions públiques catalanes, que només fossin per presentar les sol·licituds aquelles que estiguessin domiciliades a Catalunya. I aquestes van ser les dues modificacions d'aquest ordre. L'any 2012, que és quan es va crear, quan va començar a funcionar l'OSIC, es va fer que fos voluntari la presentació per via telemàtica dels expedients, per fer una mica la transició. Veieu que el 2012 es van presentar un 19% d'expedients de forma telemàtica. Això inclou EACAT, vale? Que els ajuntaments ja ho havien de fer per EACAT. Dels altres que ho van fer per OBT em sembla que estaríem parlant d'un 10%, és a dir, un de cada 10 van triar fer-ho de forma dels OBT, telemàtic. El 2013 es va establir es va fer obligatori que fos per totes les línies de concurrència pública excepte algunes beques, vam passar el 80%, i el 2014 és obligatòria a totes. És un 95% perquè també hi ha línies d'escoles de concurrència que es continua tramitant de forma presencial. És un canvi de paradigma passada, almenys és el que vam detectar. Penseu que el Departament de Cultura, o pròpiament l'OSIC, treballa amb ajuntaments, treballa amb universitats, però sobretot treballa amb el teixit associatiu, que molts cops és, o quasi sempre, té un component molt amateur. Aleshores, clar, és un canvi, perquè no tothom sap informàtica, és un canvi. Aleshores, clar, quan els obligues, això genera una sèrie de tensions. Nosaltres el que hem detectat és que és molt important fer una bona tasca de difusió. Jo us ensenyo una mica la web, no entraré ni en el PDF, però us explicaré una mica com tenim estructurada
la web de subvencions. Hi ha un apartat propi de subvencions al web de cultura. He clicat, eh? Bueno, mentre es carrega, us explico una mica. El fet que hi hagi un únic formulari per demanar la sol·licitud. A veure, un moment. Dèiem que hi ha un únic formulari per demanar la sol·licitud. És un formulari PDF intel·ligent, que es diu. Evidentment, aquest formulari canvia en funció de les línies, però a grans trets és molt semblant. La persona que ho ha fet un cop ja... ja per sempre doncs, més o menys sap com funciona. Certificat digital. Nosaltres, per signar una sol·licitud, cal un certificat digital, ja sigui de persona física o de persona jurídica. Nosaltres hem fet servir molt l'IDCAT i en aquest sentit ens ha anat molt bé que els serveis centrals del departament i els serveis territorials disposessin d'un dispensador de certificat digital. És molt important, perquè la gent, no tothom té el certificat digital, truca preguntant on el puc obtenir. També es pot obtenir a molts ajuntaments. Bé, a veure si puc carregar la... A veure un segon... Val. Ara, quan s'acabi de carregar, us explicaré una mica... Pot ser que sigui el Chrome que dona problemes? Ho vaig a provar-ho amb... No. Perdó? Bueno, ara no puc tancar res. Segon. Tant se val, us explico una mica sense entrar a la web. En tot cas, després us deixem els nostres mails i us podem passar a la web que tenim. El concepte de finestreta única, el que hem fet és que és un portal on bàsicament el que hi ha és tramitar la vostra subvenció. Aleshores, el sol·licitant, en funció del seu perfil, pot accedir a la seva personalitat jurídica. És a dir, si és una persona física, posa persona física, si és un col·legi professional, si és una associació, etc. Si és una empresa, si és un ajuntament, si és un ajuntament va per EACAT. I llavors això s'estructura per àmbits culturals. Teatre, arts escèniques, patrimoni, llengua, literatura, etc. Val? Nosaltres, bàsicament, com preveiem que el canvi a la tramitació telemàtica seria complicada, el que hem intentat és fer... Mireu, ara. El que hem intentat fer és que ningú... Veieu, tramitar la vostra subvenció. Una mica concepte de finestreta única, eh? Si ets una persona física, entres aquí, etc. Bueno, ara no carrega, és igual. Quins problemes hem tingut, bàsicament? Així, ara baixaré una mica a Montreal. Si tu dones 15 dies per tramitar la subvenció telemàticament, el 90% dels expedients t'entren al... Exactament. Això és la naturalesa humana, que és així. I tinc la sensació que sempre seguirà sent així. Val? Això què genera? Això genera, durant els dos últims dies, milers de trucades. Val? Genera que el sistema algun cop ha petat, genera que el dispensador a vegades de certificat digital no funciona. Llavors, què hem fet? Primer, per garantir que ningú quedava fora d'aquest procés, hem fet un servei de tramitació atesa. És a dir, que la gent que tenia problemes per fer la sol·licitud, perquè no sabia informàtica o perquè tenia problemes, els fèiem venir i amb dos ordinadors els hi fèiem la tramitació. Fer la tramitació no vol dir omplir tot, eh? Els dèiem que havien de portar el PDF ple, amb el pressupost, amb el projecte, en format electrònic, i nosaltres els hi fèiem la tramitació, els hi signàvem amb el seu certificat que prèviament havien anat al registre a demanar, i això ens ha anat molt bé. La sensació és que ningú ha quedat fora d'aquest tràmit. Clar, què passa? Que
l'últim dia de presentació a les 11 de la vespre hi ha el típic que ho intenta i que no té certificat digital o que no s'ha pogut descarregar el PDF o que té un ordinador que no li va o que treballa amb un Safari que no està actualitzat. Clar, el dia següent, quan s'ha tancat el tràmit, et trobes amb moltes sol·licituds entrades per correu electrònic o per la bústia OBT. Clar, i et diu, no, és que no funcionava. O, bueno, sona una mica allò del perro se ha comido los deberes. Vull dir, i en aquest sentit s'ha de ser bastant estricte. Si hi ha una aturada dels serveis de la Generalitat, la persona pot, i em sembla que les bases està especificat, pot presentar una impressió de pantalla conforme en aquell moment i aquella hora no funcionava, acredita que efectivament els serveis tecnològics no estaven disponibles i aleshores pot, se li amplia el termini, em sembla que són 3 dies. Són 3 dies per fer-ho, sí. No sé si estic parlant molt d'això del tema de telemàtic, però és que al final... Ens queden 5 minuts? 5 minuts, sí. Hem de doncs endavant. No, sí. A les bases. Sí, sí, sí. Si el sol·licitant acredita que en aquell moment... Que l'últim dia. Que l'últim dia. No funcionava els serveis tecnològics de la Generalitat, o sigui que acredita que no era problema seu, se li donen 3 dies més per entrar a la sol·licitud. Val? Continuem. Bé, molt ràpid, la reducció de l'impacte ambiental. Penseu que els expedients de cultura, com parlava abans, que és una cosa poc objectivable, el sol·licitant tendeix a portar molta informació, però molta. Posa-la currículum, vida i miracles, etc. Estem parlant d'expedients potser de 200 pàgines o 250. És molt important que no tenim aquests problemes ja del nato telemàtic, no tenim aquests problemes de paper. Bé, com que ja anem fora de temps, ja gairebé, ràpidament us expliquem les notificacions electròniques. És una altra millora que ha permès agilitzar molt el procés. Recordeu, bueno, nosaltres abans fèiem una notificació en paper, que què suposava? El carter anava cap allà, amb aquell famós acusament de rebuda que coneixem tots, que si no el trobava, llavors tornem passats uns dies a intentar la notificació. I si tot i així continua sense aparèixer la persona, ens ho retornava, nosaltres havíem de publicar un edicte, fer la publicació en el DOC, i això podia eternitzar-se moltíssim. Ara amb les notificacions electròniques el que fem és s'envia un avís via mail, i si la persona durant 10 dies naturals no ha obert aquell avís, la llei et permet i entén que tu ja li has notificat que allò s'ha rebutjat, que s'ha notificat i per tant tu pots continuar amb el procediment. Clar, això ens ha agilitzat també bastant el procediment. Les notificacions electròniques s'han de fer sempre emprant el sistema corporatiu. En el cas d'administracions públiques és domiciliades a Catalunya, com us he dit abans, és mitjançant EACAT. Per la resta de casos és OBT, Oficina Virtual de Tràmits. I respecte a les notificacions individuals, només dir-vos que les nostres bases generals ens permeten en resolucions d'inadmissions i desistiments o d'atorgaments i denegacions, per exemple, que fem només notificacions individuals per a aquells procediments de concurrència no competitiva en què les sol·licituds d'ajuts es resolguin de manera independent. La resta es publica en el tauler electrònic de l'Administració de Generalitat de Catalunya. Sí, que no hi entraré perquè suposo que molts ja el coneixeu, simplement que es publiquen les inadmissions, assistiments, etc. Després es publica la proposta provisional de concessió i quan hi ha la definitiva es publica la definitiva i es retiren els anteriors per no crear una mica de... per no crear confusió amb l'usuari. I el que us deia, vam fer una enquesta molt ràpid, vam fer una enquesta als sol·licitants a l'any 2014 per veure com valoraven aquest canvi de paradigma. Això és una mica d'autobombo, però crec que és important feliçment. L'únic tema que ha quedat una mica per sota, bueno, va quedar per sobre l'aprovat, una mica per sobre l'aprovat, va ser el tema dels terminis de pagament. Jo també ho entenc. Però tot el que és el tema, tot el que és el tema d'atenció telefònica, atenció per mail, i aquí el mèrit és dels treballadors de l'OSIC, perquè realment han fet una tasca d'acompanyament molt bona. Molt important. Sí, tot el tema telemàtic està ben valorat. Tot el tema de ser un interlocutor està molt ben valorat.
També és veritat que aquesta enquesta es va fer als atorgats. No, més que res perquè... Explico. No, hi ha una apreciació, Explico. Aquí important. Es va fer als atorgats perquè volíem valorar tot el procés, des de la sol·licitud fins al pagament. No. I bé, per nostra, sí, res hem anat molt ràpid, moltes coses. Moltes si... gràcies. Si necessiteu res, teniu els nostres mails i ens podeu fer qualsevol consulta i nosaltres encantats de contestar-vos. Gràcies. Gràcies. Sí. No, però tenen amb el punter. No, però podem fer des d'allà. Sí? Sí, amb el punter ho poden fer. Què fem? Vosaltres marxar? Com vulgueu. Sí? Sí, podeu marxar. Vale. Com vulgueu. Vale. Aquesta. Vale. No, però és que si vol fer... Bé, bon dia. Nosaltres, quan ens van oferir la possibilitat de venir a explicar la nostra experiència, vam dir, experiència, justament estem a mitges, no? L'estem desenvolupant. Potser l'ideal hauria estat venir l'any que ve i explicar-vos els avantatges, els inconvenients, quins aspectes de millora segurament introduirem. Però tant se val. Ja que hi som posats, doncs volem compartir amb vosaltres com, què ens ha portat fins aquí i què és el que estem veient ja en aquesta fase mateix. Nosaltres entreu la convocatòria el març, finals de març, no recordo malament. Som el departament pilot que fa servir la TAIS, l'eina informàtica, que ha vingut per quedar-se, segurament, vull dir que tots hi anem caient. I en fi, ja us anem explicant com va. Hem plantejat l'explicació de la nostra experiència des de dos vessants. D'una banda, la més estratègica, organitzativa, no? La que explica una mica l'oportunitat de per què fer-ho ara, per un costat, que és la que desenvoluparé jo, i en Jordi Domínguez, el cap de l'àrea d'organització, us parlarà de la gestió del canvi, no? Quines actuacions, quines iniciatives hem fet, tant portes endins com portes enfora, a les entitats, per explicar aquest canvi d'aquesta nova gestió de les subvencions a entitats al nostre departament. Fem una mica d'història. El Departament de Benestar Social i Família és un departament històricament amb agregacions, desagregacions, direccions generals que han anat i han tornat. Cada direcció general, cada unitat directiva traia la seva pròpia convocatòria, les seves pròpies bases, els seus propis terminis, calendaris. El 2011, amb l'anterior legislatura que es configura tal com estem ara, doncs l'equip directiu, bé, ja vam veure que potser estaria bé anar més tots a una, i es van anar fent passos en el sentit de, en lloc de fer diferents convocatòries de bases, i primer i després de la convocatòria prèviament dita, vam aconseguir publicar en una única publicació unes bases que encara no eren úniques del tot, i després diferents convocatòries. Els següents passos van ser publicar amb una sola convocatòria, és a dir, amb una sola publicació, les bases primer i després la convocatòria, fins a arribar a la situació actual en què, després de una negociació interna inevitable amb totes les direccions generals, amb totes les unitats directives del departament, vam decidir fer la COE, el que hem batejat internament com a COE, com a convocatòria ordinària d'entitats del Departament de Benestar Social i Família, una convocatòria que unifica la
tramitació i la gestió. Aquest és el gran canvi, perquè com ja havíem fet fins ara, publiquem una sola vegada unes bases, amb un, com fa Cultura i com feu la majoria de vosaltres, amb un corpus que és comú a totes les lleis generals i després amb uns anexos específics. També convoquem una sola convocatòria, amb una publicació, una convocatòria, però ara la gestió és unificada. Us anirem explicant i detallant com ho fem. Per tant, després d'una anàlisi detallat del mapa de subvencions, del tot l'univers de subvencions que tenim al departament, de les seves bases, vam decidir optar per aquesta convocatòria ordinària de subvencions. Aquí parlem que la principal novetat és que hi ha una resolució única. Les diferents línies i programes la resol ara a la Secretaria General independentment de qui les doni, mentre que fins ara cada direcció general, cada titular de la direcció general donava o atorgava o denegava la resolució. Comencem pel catàleg de subvencions. Aquesta és una feina prèvia important, necessària, el que us deia. Hi ha una negociació interna entre les diferents unitats directives, negociació que ens ha permès simplificar i racionalitzar el catàleg. En el nostre cas hem passat de 14 programes i 53 subprogrames a 10 programes i 28 subprogrames. Jo penso que aquí la tasca ha sigut important i només per això ja valia la pena posar-s'hi, segurament. Veureu que moltes de les coses, molts conceptes que us anem introduint, cultura, els representants dels companys de cultura ja els han dit abans, en part perquè per tirar el carro pel pedregar i optar per aquesta convocatòria unificada, una de les portes a les quals hem anat a trucar va ser el seu departament, a veure com ho havíem fet, com s'ho havíem manegat, perquè per veure si ens podia servir com a model, i algunes coses evidentment ens van servir. Una altra novetat de la nostra convocatòria ordinària d'entitats és que es diferencia més el que és una activitat i projecte del que és un servei. El nostre departament, entre les seves diferents direccions generals, presta directament serveis a les persones, és a dir, no fa únicament activitats de foment, sinó que fa activitats de servei. Per exemple, centres oberts de la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència, o bé concert de plaça de la Secretaria d'Inclusió Social i Promoció de l'Autonomia Personal, l'antic ICAS. Són serveis que es presten mitjançant subvencions. En algun cas entenem que s'ha de seguir fent així, en altre cas ho estem reconduint cap a entrar-ho cap al concert. Per tant, tenim el nou catàleg de subvencions, per un costat, com a canvi, com a novetat d'aquesta convocatòria ordinària de subvencions. Sol·licituds, tramitació electrònica i presentació de sol·licituds obligatòria. Nosaltres, vist l'experiència de cultura, vam voler ser més agosarats i vam dir no, aquí el primer any tothom obligatòriament ho ha de fer telemàticament. Vam publicar un ordre prèviament, les bases ho recorden, i també vam fer una tasca, és el que us desenvoluparà el Jordi, important de, no sé si dir-ho, d'informació, de pedagogia a totes les entitats que fins al moment ens demanaven subvenció. Nosaltres també, com pot passar a cultura, tenim un univers d'entitats que va de les pràcticament professionalitzades o para administració, si permeteu la paraula, aquest concepte, fins a les associacions de veïns o d'amics de vés a saber què, que promouen línies doncs, de civisme o d'associacionisme. Per tant, el fet d'introduir aquesta obligatorietat en la presentació electrònica ha suposat un trasbals que hem intentat minimitzar a través d'aquesta informació in situ i al territori. Sol·licitud única per totes les línies d'actuació, penso que és una mica com fa cultura, cadascú presenta només una única sol·licitud, independentment que després una entitat pugui demanar per diferents direccions generals. Fins ara demanava tantes sol·licituds com a direccions generals objecte de la seva activitat, ara només és una única sol·licitud. Signatura electrònica, ja ho dèiem.
sol·licitud única fa que hi hagi un expedient únic amb tants anexos, tantes activitats com facin falta, i això ens suposa una simplificació del procediment, a l'hora, tant a l'hora de concedir com de justificar, com fins i tot de valorar per part del, de les unitats que valoren tècnicament les sol·licituds. Hi ha una comissió de valoració única. Fins ara, cada unitat directiva, fins l'any passat, tenia la seva comissió de valoració, perquè de fet era l'expert en la matèria, és evident, i la resta d'unitats directives designaven vocals que anaven a les reunions, a les diferents reunions de valoració. En aquests moments, independentment que la valoració més tècnica la faci i la segueixi fent la unitat directiva, la comissió pròpiament dita, l'òrgan col·legiat que decideix que s'atorga, que no s'atorga i que, en fi, que estableix criteris, és únic, únic departamental. Hi ha un representant, acostuma a ser l'alt càrrec de cada direcció general. Què més? Simplificació documental. Estem totalment a la línia dels companys de cultura. Reducció de l'aportació de documentació. I, a canvi, substituir-ho per declaracions responsables. Només demanem documentació, a no ser que la sol·licitud s'hagin deixat algun annex, l'activitat per la qual demanen, però només demanem aquella documentació més específica en aquelles subvencions, o només demanarem, vaja, perquè encara no hem resolt, només demanarem en aquelles que haguem atorgat, aquelles sol·licituds que es deneguin ja no demanen res. Per tant, jo penso que hi ha un avantatge de cara a l'entitat que sol·licita. El ser sol·licitud única només ha de presentar, quan ho hagi de presentar, una sola vegada. La finestreta és única pel departament, no per la direcció general com era abans. I resolució única, evidentment. Sol·licitud única, expedient únic, resolució única. Això vol dir que totes les direccions generals hem d'anar alineats i alineades a l'hora de gestionar-ho. Fins ara anàvem a diferents ritmes, a diferents velocitats. Això ens obliga a anar tots a una i a intentar complir els calendaris que ens hem marcat. Nou procediment. Bé, aplicació informàtica única, la TAIS. Després la Maite Sainz us en parlarà. La TAIS fa patir, la TAIS... Calma. La TAIS ens fa estar mai al cor. La TAIS representarà una millora. La TAIS és una oportunitat. Ja us ho dic. El problema no és la TAIS, el problema és l'organització interna, és com treballem, com gestionem, com ens creiem, com fem el canvi mental, el canvi de xip de gestionar una convocatòria d'aquestes de forma transversal i no mirant només amb les nostres ulleres d'unitat directiva. Aquest és el gran canvi, aquesta és la conclusió de tot aquest procés. La TAIS és una cosa més, però la TAIS és una eina que potser ara dona els seus problemes, però al final passarà com totes les eines transversals que tenim, com el GCAT, com... anava a dir l'altre, però callo. Com altres que funcionen bé i que s'ha demostrat que funcionen bé. La bondat d'emprendre aquest canvi és la forma de treballar. És aquesta visió transversal que té un departament de tot el seu conjunt d'entitats que s'hi relacionen. I poder detectar entitats que potser demanaven per un mateix projecte, un projecte molt similar a diferents portes, a diferents unitats directives, ara ho veiem, fins ara no ho veiem. Ara la TAIS ens dona aquesta visibilitat, ens permet detectar aquestes possibles duplicitats i permet d'alguna forma... no sé si aquesta és la paraula, però orientar, redirigir a l'entitat, dir, escolta, no demanis poquet per aquestes cosetes, sinó que demanen molt el conjunt per aquesta activitat que és realment el negoci al qual et dediques. Bé, tant comprensi. Per tant, TAIS, som departament pilot amb tots els avantatges i inconvenients que això té. Estem anant per un camí inexplorat, però també tenim tot el suport per part de CETIT i Indra, etc. Vull dir que és un balanç que estic segur que ens en sortirem.
Un altre canvi en la gestió de tramitació. Revisió administrativa centralitzant els serveis territorials. És a dir, hem donat joc als diferents serveis territorials del departament fins ara, i davant de les línies de la CISPAP, de l'antic ICAS, cada unitat directiva, cada director general, els seus serveis centrals, gestionava tot el procés de l'atorgament de subvencions. És a dir, des que presentava en paper el registre tal fins que se li resolia. Mirava la revisió administrativa, la revisió més tècnica, les comissions de valoració. Bé, ara hem volgut descentralitzar aquesta primera revisió administrativa. És a dir, quan els serveis territorials veuen en pantalla, perquè ara és tot electrònic, si l'entitat ha presentat els mínims, la mínima documentació administrativa, no estem parlant de valorar l'expedient ni el projecte, senzillament de si la sol·licitud és correcta i si l'annex o els annexos els quals demanen hi són. Que està bé, passa a pantalla, diguem, no? Doncs aquesta feina més, no sé com dir-ho, necessària però potser més mecanitzada o mecànica, la fan els serveis territorials. Què es deixa a les unitats directives, a les direccions generals, a les secretaries sectorials? La revisió més tècnica, entrar a valorar la xitxa, les tripes del projecte, si aquell projecte s'adiu o no s'adiu a la nostra política pública i si li volem donar X o X més 1. Una altra novetat que ja us he avançat abans, comissió de valoració única. Una sola comissió de valoració per les 10 línies i per les 28 sublínies, 10 programes, 28 subprogrames de tot el departament. Per tenir aquesta visió àmplia, per saber qui demana què i si és convenient, no és convenient, en fi, per posar-ho en comú. Resolució provisional única, que es publicarà via e-taulé, que esperem poder arribar a la fita de publicar aquesta resolució provisional més o menys pels vols de Sant Joan, provisional, diem. Un cop fet aquesta resolució provisional, un mica el procediment és el mateix que té el Departament de Cultura, acceptació tàcita de la provisional ja, o desistiment, o reformulació, o presentació d'al·legacions. A posterioritat és quan es demana, en aquests moments quan ja sabem a qui li donarem, a qui li atorgarem, només en aquestes entitats als quals atorguem aquesta ajuda és quan demanem efectivament més documentació o quan nosaltres fem la comprovació via altres possibilitats d'interoperabilitat. I finalment, resolució definitiva també única, per cada entitat la seva resolució, i si ha presentat per altres nexos, doncs sí, hem decidit resoldre tant per aquesta línia, tant per aquesta altra línia, tant per aquesta altra línia. Per tant, una simplificació administrativa que una mica va en la línia del que ens demanava el tercer sector, que és, de fet, és el nostre client, com a mínim el nostre departament és el client principal de la convocatòria ordinària de subvencions. Com a resum final, quines millors avantatges tenim? Augmentar la transparència en el procediment de tramitació, guanyar eficiència, millorar la gestió. Això ja, si l'any que ve ens tornem a veure, ja us ho confirmaré, espero que sí, que us ho pugui confirmar, millorar la gestió, i si no l'hem millorat farem els perquès per millorar-ho d'aquest any que ve, escurçament de terminis i donar resposta a la demanda del tercer sector. No hi ha com a conclusió el que us deia, el canvi aquest és un canvi tecnològic, perquè ho és, perquè hi ha detalls, però és un canvi cultural, si em permeteu la manera de dir. És a dir, és posar-nos el xip que tot es farà electrònicament, ajudant, acompanyant, assessorant, el que faci falta, i canviar-nos internament el xip en la forma de treballar també. És una forma de treballar no tan compartimentada com fins ara, sinó més transversal, amb ajudes per tothom. I aquí entenc que els equips directius de cada departament, començant per bàsicament Secretaria General i Direcció de Serveis, i aquests òrgans, aquestes subdireccions o serveis més transversals, bàsicament gestions econòmiques, i tenen molt a dir i han d'estar al darrere empenyent. Gràcies per l'atenció. Passo la paraula al Jordi Domínguez, que us parlarà de una mica la gestió del canvi i com ho hem fet. Gràcies.
Bueno, començo mentre es carrega la presentació. Bé, el director de serveis ho esmentava. Per nosaltres, una de les parts importantíssima de tot aquest projecte era tota la gestió del canvi que porta paral·lela l'implementació d'un projecte d'aquest tipus. El nostre departament, com s'ha comentat, venia de molts anys d'un funcionament d'una manera de treballar que estava com molt interioritzada, tant per part dels propis treballadors interns del departament com per part de les entitats que es relacionen amb el nostre departament i que es presenten a la convocatòria de subvencions. Fer aquest canvi ens ha plantejat la necessitat o l'obligació de fer tot un seguit d'actuacions que ara us detallaré, que no han acabat perquè estem en plena convocatòria encara. Doncs, per a nivell intern, amb diferents tipus d'actuacions pel personal del departament que d'una manera o una altra i en diferents àmbits de gestió intervé amb la gestió de la tramitació de la convocatòria de subvencions i sobretot també per les pròpies entitats. Com es comentava, el nostre univers d'entitats que es relacionen, hi ha de tot, hi ha entitats molt grans i molt potents, però també hi ha entitats molt petites que estan acostumades a treballar d'una manera molt propera a una oficina presencial, a una oficina de benestar social i família, entitats que tenen probablement d'entrada, pensem que poden tenir certes dificultats a l'hora de poder-se relacionar amb mitjans electrònics, per exemple, o això ens ho semblava, això ho estem acabant ara d'avaluar una vegada hem tingut aquesta primera part, diguem-ne, de presentació obligatòria de subvencions. Per tant, d'alguna manera, la gestió del canvi per nosaltres des del primer moment ha estat una de les actuacions que hem considerat que era més important amb la intenció, evidentment, de garantir amb la mida del possible l'èxit del projecte. En un primer moment, aquestes actuacions passaven bàsicament per actuacions de caire intern, actuacions formatives, sessions formatives que s'han fet de la pròpia eina, de la pròpia eina que són pilots, és a dir, del tramitador d'ajuts i subvencions, batejat com a TAIS, com tots vosaltres sabeu, per tot el personal gestor de les diferents unitats tècniques del departament i també dels serveis territorials que gestionen les subvencions. Però també, igual que han fet els companys del Departament de Cultura, després ho explicaré una miqueta més en detall, diferents oficines presencials del Departament es van constituir també com a entitats emissores de certificats digitals personals, els IDCATs, que com sabeu la sol·licitud ha d'anar obligatòriament signada i s'acceptaven tot tipus de certificats digitals validats per CATCER, per l'Agència Catalana de Certificació, però també validàvem el certificat personal a la possibilitat de poder-se presentar amb un certificat personal, amb un IDCAT. Per tant, també havien de formar el personal de les diferents oficines presencials perquè vam entendre que era molt probable que aquestes entitats que no tenien un certificat digital es poguessin adreçar a un punt presencial del nostre departament a banda d'anar, per exemple, a un ajuntament, un municipi, un consell comarcal que també pogués ser, diguem-ne, punt emissor de certificat digital. I per tant, el que comento, sessions formatives també per a aquelles persones que faran el suport a la tramitació des de les oficines presencials. Nosaltres tenim una consideració diferent respecte al que ha fet Cultura. Cultura ha fet tramitació atesa, per tant, la tramitació atesa és que el funcionari pot fer el tràmit en nom de la persona que presenta la sol·licitud. Nosaltres no hem arribat a aquest detall, si més no, aquest any, i ens hem limitat a donar tot tipus de suport a la tramitació. No hem pensat en fer tramitació atesa, primer perquè arribàvem tard, com en tots els projectes el temps ens va tirar a sobre, i també perquè en aquest moment la plataforma GECIT, el GenCat Serveis i Tràmits, està preparat per donar tramitació atesa, però només en el moment de la presentació de la sol·licitud, no en les diferents fases posteriors amb la que també hi ha, diguem-ne, interacció electrònica, com pot ser tot el tema dels requeriments, com pot ser el tema de l'aportació de documentació, etc. Per tant, van decidir que com a mínim aquest any no entràvem en el tema de la tramitació atesa i ens vam quedar amb el suport a la tramitació. L'altre gran espai que nosaltres vam considerar que havia de ser el nucli central d'informació per al personal intern del departament era la nostra intranet. Vam configurar un espai específic d'informació de la convocatòria adreçat específicament al personal del departament que d'una manera o una altra intervenia. I aquí vam posar doncs, el catàleg de subvencions, vam explicitar el nou procediment de tramitació. Vam parlar del nou model organitzatiu, tot el tema de la gestió electrònica. Vam parlar de la pròpia aplicació de gestió,
del pla de gestió de canvi, la normativa relacionada, diguem-ne, les bases, la convocatòria, tota la normativa que d'alguna manera ens permetia o ens recolzava el fet de fer la tramitació electrònica obligatòria, diferent tipus de documentació de suport i un apartat d'enllaços relacionats. A més, van configurar un petit espai que veieu al final d'aquest pantallazo on hi ha un apartat de notícies amb la idea que qualsevol incidència que hi hagués amb les plataformes corporatives al llarg de la tramitació, les persones que intervenen tinguessin immediatament informació a través de la intranet del departament. Això no es va evitar, evidentment, el que també s'ha d'acabar de fer, que és, evidentment, llistes de distribució, informacions puntuals, vull dir que tant nosaltres o directament des del Servei de Gestió Econòmica, doncs d'alguna manera s'enviaven a aquestes persones. Però la idea era que el nucli central d'informació interna pel personal del departament fos la pròpia intranet del departament. A banda, vam encetar tota una sèrie d'actuacions de caire extern també lligades amb el suport a la gestió del canvi. Com us comentava, les entitats venien de molts anys de relació amb el departament, un univers d'entitats molt determinat. Heu d'entendre que les entitats que es relacionen amb el departament hi ha de tot, però estem parlant també d'entitats, com deia abans, molt petites, entitats que provenen de mons molt específics, com pot ser l'atenció a la infància, temes d'immigració, temes d'acció cívica i comunitària, és a dir, són entitats molt acostumades a relacionar-se amb el departament des de fa molts anys d'una manera molt determinada i molt pautada, sobretot amb visites presencials als punts presencials del departament. Per tant, què van fer? D'entrada van considerar que era necessari organitzar sessions informatives per a les entitats i van programar tota una sèrie de sessions amb aquestes entitats que es van fer al llarg del territori per explicar, primer, la racionalització i el canvi que hi havia en el catàleg de subvencions, perquè probablement abans una entitat estava sempre acostumada a demanar la seva subvenció a través d'una línia que havia canviat de nom o que d'alguna manera s'havia agrupat amb una línia per simplificar el catàleg de subvencions del departament. Aquestes sessions es van desenvolupar una vegada publicada les bases de la convocatòria i abans de publicar-se la convocatòria. Aquí se'ls explicava també el que havien de fer per tot el tema de la tramitació electrònica, que havien de tenir un certificat digital, i les vam organitzar. A nivell de Barcelona es van fer temàticament, és a dir, cada direcció general va convocar les unitats que habitualment presentaven sol·licituds de subvenció del seu àmbit, i d'una altra manera a cada servei territorial es van agrupar les diferents línies de les diferents direccions generals, es van agrupar i des de cada servei territorial es va convocar a les entitats amb seu territorial amb aquestes sessions de difusió. Això ens va servir d'alguna manera perquè en el moment de la publicació de les bases ja en parlaven de la tramitació electrònica, però sobretot, diguem-ne, per anar introduint el canvi de model que la tramitació electrònica i el nou model de tramitació implicava de cara a les entitats. L'altra part important que comentàvem és el tema de les emissions d'IDCAT, que ja ho he esmentat anteriorment. A banda de tots els punts emissors de certificats digital de tipus personal que hi ha a l'Agència Catalana de Certificació té arreu de tot el territori, determinats punts presencials del departament també es van constituir amb entitats emissores d'IDCAT i a més vam intentar també fer un pas més per ajudar-les i no només donàvem el certificat digital en programari sinó que el donàvem amb clauer USB de manera que fos més fàcil, diguem-ne, enduir el clauer en qualsevol port USB i es pogués canviar de manera relativament fàcil des de qualsevol ordinador. El tema del certificat digital, no sé si els companys de cultura ho han fet exactament igual que nosaltres o no, la sol·licitud ha d'anar assignada sempre pel representant legal de l'entitat. Nosaltres el que vam fer és incloure una declaració responsable pel qual aquella persona que signava amb el seu IDCAT personal declarava responsablement que era el representant legal d'aquella entitat. I d'aquesta manera vam intentar salvar el que jurídicament era més difícil, perquè si no estàvem obligant a que totes les entitats tinguessin un certificat digital com a empresa o com a entitat, que a més és un certificat digital que es pot obtenir de manera també senzilla, però és un certificat digital que té un cost. En canvi, l'IDCAT, com sabeu, és un certificat digital personal que no té cap cost i per tant és més fàcil d'obtenir. Diferents punts presencials del departament es van constituir en emissors, tant a Barcelona, a Lleida, Tarragona, Terres de l'Ebre,
a Barcelona també l'Oficina de Benestar Social i Família del districte de Sants Eixample i evidentment també l'Oficina d'Atenció Ciutadana de la Generalitat a Girona. L'altre gran espai de cara a la difusió externa del nou model organitzatiu i de la tramitació electrònica evidentment va ser el web del departament. El web del departament, encara en aquest moment, evidentment, que estem en ple procés de gestió de la convocatòria, es va configurar també com un espai on a través d'un noticiari es poguessin posar aquelles informacions més rellevants que afectessin a les diferents entitats i també tinguessin un punt, diguem-ne, informatiu i d'accés centralitzat amb tot el que és tota la informació relativa a la convocatòria, i la van configurar a través de diferents espais. El catàleg de subvencions, estructurat també perquè fos més entenedor per les diferents línies que té cada direcció general, línies i si eren activitats i projectes o eren serveis, com abans comentava el director de serveis, i per tant aquí s'explicava el que era el catàleg de subvencions del departament. Tot el procediment de tramitació el van configurar entorn a diferents espais que parlaven de la tramitació electrònica obligatòria, de l'obtenció dels certificats digitals, del formulari de sol·licitud de la subvenció, l'aportació de documentació, com es rebrien els requeriments i com es faria l'aportació de documentació, la justificació, que és un espai en el que estem treballant ara, perquè la justificació l'estem contemplant com un nou tràmit, la presentació del formulari de sol·licitud és un tràmit, ha sigut un tràmit dintre del que és tràmit GenCat, i la justificació de la subvenció serà un tràmit, diguem-ne, independent d'això. I finalment el procediment pas a pas. Vam intentar en tot moment ser el més didàctics possibles. No sé si ho hem aconseguit o no, però vam posar versions a la columna de destacats del web, ho teniu a la banda dreta, vam posar la versió imprimible del procediment, vam fer una infografia detallada pas a pas de tot el que havia de fer qualsevol entitat, diguem-ne, per poder-se presentar, accés directe a tràmits GenCat per poder obtenir el formulari de sol·licitud, i fins i tot també vam treballar amb una entitat del tercer sector que es va oferir a fer-nos un vídeo específic sobre com es tramitava una sol·licitud a través de tràmits GenCat. No entraré en el vídeo perquè durarà 3 o 4 minuts, però si accediu al web aquí teniu el vídeo i el podeu veure. L'altre apartat era el seguiment de l'expedient per internet, com s'accedia a la meva carpeta, com s'accedia a l'estat de l'expedient, perquè tothom tingués la màxima facilitat possible a l'hora de rebre qualsevol requeriment de com podia entrar i com podia accedir a la seva informació. Suport a les entitats, a banda del suport presencial, que ja hem parlat, com sabeu el 012 dona suport puntual exclusivament pel que fa a qualsevol problema que hi pugui haver en el moment de la gestió, és a dir, no informa sobre l'especificitat d'una determinada línia de subvencions o si és correcta la subvenció que s'està demanant o no, però sí sobre el procediment de tramitació electrònica. El 012 des de fa ja uns mesos dona suport a la tramitació al ciutadà. L'espai que hem comentat per internet, vam posar també a banda del web del departament, evidentment tota la informació estava dintre de Tràmits GenCat, l'antiga OBT, que com sabeu ara estava rebatejada com a Tràmits GenCat. A més vam establir determinades bústies de correu electrònic dintre del que és l'eina corporativa de consultes, queixes i suggeriments al CQS. Vam habilitar un camp específic per demanar perquè poguessin demanar qualsevol aclariment sobre qualsevol dubte que tinguessin, i finalment tot el tema de l'atenció presencial. Van configurar també un espai d'agenda que ens va anar molt bé per la programació territorial de les sessions de divulgació a les entitats del territori, i tota la normativa relacionada, diguem-ne, per recolzar, evidentment, tota la normativa legal que hi ha associada i que ens donava, diguem-ne, suport reglamentari i normatiu per tirar endavant aquest nou model organitzatiu. Dificultats que ens hem trobat, i ja per anar acabant, evidentment, som el departament pilot de la TAIS, per tant, evidentment, hem tingut diferents graus de dificultat a l'hora de desenvolupar o adequar les característiques d'una aplicació de gestió que ha de ser interdepartamental i que ha de donar suport a tots els departaments a l'especificitat de la nostra convocatòria, que és una convocatòria molt específica i molt determinada.
però s'han anat resolent i jo penso que de manera positiva. Hem tingut certes limitacions també amb la configuració de les plataformes corporatives, per exemple, amb la capacitat del formulari de sol·licitud que només accepta 5 megas. Això s'ha obligat sobre la marxa, per exemple, a explicar a les entitats com havien de comprimir i enviar un fitxer comprimit perquè no podien enviar tot allò que superés a 5 megas. Problemes que evidentment són de plataforma corporativa, de que per exemple per entrar a la meva carpeta necessites el certificat digital o que cada tràmit et genera un ID nou i que per tant pot provocar certs problemes de seguiment per a una entitat que no estigui gaire acostumada a treballar amb el que és l'oficina virtual de tràmits o tràmits en CAT. Determinades incidències amb alguns certificats digitals que s'han anat resolent i, evidentment, com comentava, adequar tot això a les característiques específiques d'una convocatòria molt determinada. I acabo ja, finalment, en quin moment ens trobem? Doncs, bueno, recollint totes aquelles incidències i fent llista de les possibles solucions que podem proposar, també, evidentment, per millorar i implementar futurs evolutius que puguem demanar com a departament, tant per la TAIS com per la resta de plataformes corporatives, i evidentment amb la millora del procediment de resolució de les incidències que evidentment n'hi ha i es van resolent de mica en mica. Al web del departament i a la intranet teniu tota aquesta informació i podeu accedir quan vulgueu. Gràcies.